Hola amics, hola amigues. Ja vegeu, un nou format per a transmetre-vos allò que uno pues, puga tindre en el seu cervell per haver-ho estudiat i haver-li-ho contat a la gent. Les tradicions, els costums, la història de la nostra ciutat en les distints vessants. Bé, avui el tema és el Carnestoltes en este programeta gravat, no? La qüestió és que vos he ficat un calendari per a donar a entendre que el dimecres dia 17 serà el dimecres anomenat dimecres de Cendra. El dimecres de Cendra dona peu a que a partir d'ahir entrem en Quaresma. Per tant, els dies abans de dimecres de Cendra són dies de Carnestoltes, on tot està permès, la festa i el bon menjar. Bé, doncs a Xàtiva tenim, en això del bon menjar d'en Carnestoltes, una tradició que era i és residualment encara que els dijous que van des del dia de Sant Antoni Abat, Sant Antoni del Porquet, Sant Antoni el de les Barbes Blanques, que va ser el dia 17 del mes de gener, un any que hi ha diumenge, doncs des del dijous posterior a aquest dia 17 de Sant Antoni fins al dimecres de Cendra n'hi ha 4 dijous. En aquests dijous la gent de Xàtiva tenia costum de menjar cassola d'arròs al forn en tanda. La tanda és carn de porc, de ventre del porc, del morro, l'orella, els peuells, les patetes de cerdo, de porc, en fi, tot allò més grassós i que s'apega, no, a les costelles. La qüestió és que bueno, pues, els restaurants tipus Casa Floro quan estava, Casa l'Abuela, els més típics i tradicionals, els de la cuina de mercat que s'anomena, tenien per costum, quan arribava el dijous de Carnestoltes, estos 4 abans del dimecres de Cendra, procurar tindre cassola d'arròs al forn en la taula per a servir-li als comensals. I en les cases particulars també la gent tenia per costum de portar al forn antigament, ara ja no, perquè ja en casa teniu tots un forn, o bé elèctric, o bé a gas, o bé per inducció, en fi, n'hi ha molts sistemes moderns per a poder fer una cassola en casa sense tindre que dur a cuinar, a coure al forn a través de la llenya antigament o l'electricitat actualment. Bé, l'arròs al forn també tenia un altre nom, arròs passejat. Per què? Pues perquè s'agafava la cassola, se la ficava damunt de la palma de la mà i se portava pel carrer, vinga a passejar-lo fins a arribar al forn on la fornera o el forner pues, te l'introduïa per la boca del forn perquè es coguera allí dins. N'hi ha qui tenia el costum de portar-lo en caldo i tot, i n'hi ha altres persones que el caldo el portaven en una cassola i a la boca del forn pues, ho reballaven allí dins del recipient de la cassola de test per no desparramar per el carrer mentre passejaven la cassola, no? I fins que estava allò cuit i a partir d'ahir pues, anaves a retirar-la i te l'enduies a casa per a menjar-te-la. Bé, ara ja no fa falta anar al forn a cuinar, ho fem en casa gràcies als forns moderns. I este costum, pues, repetís, se feia els 4 dijous abans del dimecres de Cendra, que eren, en el cas d'enguany, per exemple, va ser el dia 20 de gener, el primer dijous, que s'anomenava dijous gras, de greix. El segon dijous va ser el 27 de gener, que s'anomenava, se'l tenia com a el dijous larder. Larder és part de la carn del porc, lardero, en castellà, en Aragó allò s'estila molt el jueves lardero, no? Pues d'ahir ve lo de larder. Després estava el tercer dijous, que enguany ha sigut el dia 4 de febrer, que seria el dijous darrer, o dijous últim, i ens queda un dijous per poder fer cassoleta d'arròs al forn en tanda, dins del Carnestoltes, no? I d'aquesta tradició, que és el dia 11 d'esta setmana. En esta setmana mateixa, dijous dia 11.
que eixe dijous se li dia el dijous de Carnestoltes, perquè era més a prop al Carnestoltes, que són els 3 dies abans del dimecres de Cendra. 3 dies d'abans en guany són el 14, el 15 i el 16. Bé, així a Xàtiva hi havia també el costum de celebrar-ho en festa. A banda de gastronòmicament, com he explicat, pues teníem el costum de celebrar-ho en una festa en la qual pues, eixien comparses acompanyades de les xarangues pel carrer i diuen les cròniques dels periòdics de l'època, abans de la Guerra Civil, perquè amb la Guerra Civil, a partir del 39, el general Franco, en connivència en el clero, pues, va començar a ficar unes condicions. Dir que el clero no ha estat, la Iglesia no ha estat mai conforme en la celebració del Carnestoltes, perquè sempre l'ha tatxat de desficaci, de que m'ho passaven de la ratlla en festa i en menjar. Bueno, pues sí, és que la gent tenia per costum aprofitar els dies anteriors a la Quaresma, que a partir de la Quaresma anava a estar prohibides moltes coses, entre elles el ball, entre elles el menjar cosa de carn i tal. Bueno, pues els dies previs tenies que atiborrar-te i disfrutar-ho, perquè després anaves a tindre que patir-ho, no? Solució, i aquestes cassoles d'arròs al forn en tanda, en carn de porc, no? I aquestes botifarretes, i aquestes pilotes de magre, el morro del cerdet, la cansalà entreverat, tal com vegeu ahir en la fotografia que vos he posat d'aquesta cassoleta tan bona que n'hi ha ahir, no? La qüestió és que a la ciutat de Xàtiva, a banda de gastronòmicament, també se celebrava en festa fins a la Guerra Civil, perquè després, com vos he dit, mos ho van prohibir quasi tot, no? Entre això, les festes estes. La qüestió que des de la plaça s'eixia en comitiva, com una processó, no? En una desfilada pel carrer, i la festa era tan llarga, la quantitat de gent que eixia, les comissions que se creaven en les seues xarangues de música acompanyant-les, tots disfressats pel carrer, en alegria i tal, els dies previs, els 3 dies estos previs al dimecres de Cendra, que ocupava, tota aquesta desfilada ocupava des de la plaça de la Trinitat, passant pel carrer Montcà, passant per la plaça de Tetuan, anomenada Tetuan, aleshores avui s'anomena Porto de Sant Francesc, el carrer Sant Francesc, la plaça La Bassa, el carrer Hostals i la plaça de Sant Jaume. Imagineu-se d'una punta a l'altra de les places que he citat la quantitat de gent que cap en les seues músiques, no? Pues així se celebrava fins a l'any 39 a Xàtiva la festa esta del Carnestoltes en el carrer. I després en els casinos recreatius també. En els casinos recreatius hi havia orquestes i ball, sopars, en fi, se ficaven les botes. És la qüestió que després que va vindre la democràcia, va retornar a partir de l'any 1979, que van haver ja eleccions municipals i nou ajuntament, van intentar recuperar aquesta festa en el carrer. I s'ha lograt, però no s'ha aconseguit així en gran mida. La veritat és que les escoles són les que més esforç han fet en el tema, agarren els xiquets i es convoien a disfressar-se, professors i xiquets li peguen la volta al barri i en musiqueta i tal, i donen l'alegria aquests dies de Carnestoltes. També alguna associació, com l'associació del barri nord-oest, munta una desfilada per el carrer, sempre recolzada per l'Acadèmia de Música Ritmus en la seva música i tota la gent que vol afegir-se del barri a la festa, del barri i de fora d'ell inclús. Després les ames de casa també han tingut la seva festeta, també ho celebren així, i suposa que alguna dels centres per a majors també té per costum alegrar-los la vida un poc a les persones majors que n'hi ha ahí residenciades a base de fer-los alguna festeta del sistema que siga. I així és com es celebra actualment a la ciutat de Xàtiva el Carnestoltes. Però el que més volia donar a entendre era que no perdem el costum gastronòmic d'aixòs 4 dijous abans del dimecres de Cendra de fer cassoleta d'arròs al forn
en tanda, que está de categoría y además es tan propio de la ciutat de Xàtiva de la Costera que seria un crimen perdre este costum, encara que enguany la pandèmia va condicionar-ho molt, però l'any que ve vindrem amb més força i mos vengarem, Val. Moltes gràcies per seguir estos rotlls que vos solte, que no són d'anís, però que espere que vos agraden. Que tingueu un bon dia.